Safor i el de Vistabella, al massís del Penyagolosa. També els mostrarem la flor de la glicina, una planta exòtica introduïda al nostre territori fa més d'un segle, i assistirem al 8è Simposi de Fotografia de Natura de Vila-real. És temps de medi ambient. Comencem. La natura és perfecta, ho diem milers i milers de vegades, però és cert, i els ho anem a mostrar a través d'una formació geològica de nom estrany, però de funcionament prou entendible. És el Pòlie, una vall envoltada de muntanyes calcàries que disposen d'un ponor o desaigüe per on s'evacua tota l'aigua de pluja i s'evita així la inundació de la superfície. Més o menys és el mateix funcionament que el d'una banyera, però, clar, de dimensions extraordinàries. Els pòlies més destacats de la nostra geografia estan a Barx, a la comarca de la Safor, i al Pla de Vistabella, al Calatent. La Comunitat Valenciana forma un territori bàsicament calcari. Prop de les 3/4 parts està format per este tipus de roca que sembla dura i irrompible, però en realitat és un material permeable, soluble i de gran porositat. L'acció de l'aigua de pluja combinada amb altres agents atmosfèrics provoca una lenta dissolució de la roca calcària. Esta descomposició peculiar forma l'anomenat karst. La nostra geografia està repleta de zones càrstiques subterrànies. Les més conegudes són les coves, els avencs o els brolladors, però aquestes manifestacions geològiques són més àmplies. En la superfície, per exemple, trobem fenòmens tan extraordinaris com els pòlies, grans depressions planes i tancades, capaces de recollir tota l'aigua d'una conca, absorbir-la per complet cap al subsol a través d'uns engolidors i vomitar-la més tard per fons i brolladors. La paraula pòlie procedeix de la regió eslovena del Kras. Literalment significa planura. Per a comprendre fàcilment el funcionament i la morfologia d'un pòlie, el compararem amb un pla de dutxa més o menys rectangular, pla i amb les vores no massa altes. Tota l'aigua que arreplega va parar a un desaigüe. Els pòlies funcionen d'una manera semblant. Recullen les aigües de les muntanyes que l'envolten i les fan desaparèixer a través d'uns xucladors que poden rebre els noms d'engolidor, avenc o ponor. La morfologia del polser la podíem dibuixar fàcilment pintant dos vessants de roca que en un moment determinat s'ajunten per una línia horitzontal, que és el fons del polser, o sigui, el polser pròpiament dit, la planície. És a dir, és una forma d'artesa. Parets inclinades, rocoses, fons pla, amb material detrític, normalment cultivat per agricultura, i tancat per tots els costats, de manera que les aigües podrien arribar a embalsar-se, a formar una llacuna, si no fora, com deia Cabanilles ja en 1795, si no fora perquè la Providència ha creat uns engolidors a través dels quals l'aigua pot infiltrar-se i deixar lliure el polser. Els pòlies valencians van començar a formar-se abans del període quaternari, fa uns 2 milions d'anys. El més gran que tenim devora 34 quilòmetres quadrats i un dels més antics és el Pla de Vistabella, localitzat al massís del Penyagolosa, a la comarca castellonenca de l'Alcalatent. El pòlie de Vistabella forma una vasta planura rectangular que crida l'atenció si l'albirem des d'alguna de les muntanyes que la tanquen, com són les serres del Boi, a l'est, i de la Batalla a ponent. Esta formació geològica recull les aigües que li arriben del Penyagolosa. La Rambla del Pla les conduïx fins a l'extrem nord, on uns grans engolidors que s'hi anomenen quinyons s'encarreguen de xuclar fins a l'última gota d'aigua. En el Pla de baix hi ha 2 avencs clarament visibles. El més menut està envoltat d'una paret de pedra seca. El forat ha sigut segat amb pedrots enormes
per evitar caigudes desgraciades d'alguna persona o del bestiar. A un centenar de metres i advertits per la presència d'uns xops, trobem els magnífics engolidors del Poli de Vistabella. Quan plou en abundància i els quinyons no donen l'abast, a la punta nord del pla arriba a formar-se una gran bassa. El Pla de Vistabella és el més visible dels polies valencians. Una visita assossegada ens permetrà obtindre una visió clara del seu extraordinari funcionament. Els geòlegs han pogut identificar algunes de les fonts per on és l'aigua que desapareix pels quinyons del pla. Es tracta de diversos naixements localitzats a la vora del riu Montlleó, prou més avall d'on es localitza l'extraordinària planura de Vistabella. Podríem dir que el Pla de Vistabella està des de sempre el graner de les comarques del Penyagolosa. I tant és així que el que feien els pobladors del Pla de Vistabella o de Vistabella era intercanviar el que ells tenien, que era sobretot el que cultivaven, el que conreaven, que eren blat, ordi, cibada, intercanviaven en altres tipus de fruits, en aquest cas fruits més de regadiu, més de zones més atemperades, com podien ser pomes en Villahermosa. En el Polxer trobem una espècie d'oasi per a l'agricultura, perquè són terrenys plans, estan coberts per materials de dissolució, que solen ser argiles, llims, arena, és a dir, són terrenys fèrtils. El Pla de Vistabella és una de les zones més fredes de la geografia valenciana. En l'actualitat forma un mosaic de terres conreades, parcel·les deixades a l'albir de la natura i un esgui de masos. La majoria s'alcen a les dos vores del Poli. Pocs estan habitats i molts enrunats. Les casetes de pastor o els murs de pedra seca mostren un passat de conreu i ramaderia. Però avui en dia, el pla s'ha transformat en un vast territori dominat per la fauna més apegada a les estepes. Corbs, garces, cornelles i gralles són els còrvids més abundants de la planura juntament amb altres animals com els audaços origuers, les raboses fugisseres i algunes aus estepàries com les cogullades. Encara que se van recuperant o se van ocupant aquelles antigues terres cerealistes, se van ocupant ara per les carrasques micorrissades o carrasques que poden donar tòfona, que és l'alternativa que estan veient la gent dels pobles de Vistabella a el conreu de cereal. Quan plou en abundància a la comarca de la Safor, els barranquets de la Droba i de la Puigmola bramen amb força. Estem a més d'un centenar de quilòmetres al sud de Vistabella, en un dels extrems del Poli de Barx, un poble de la comarca de la Safor i una de les zones més humides de la geografia valenciana. Tot este volum d'aigua s'encamina a l'avenc de la Donzella, un extraordinari engolidor que s'engull les aigües de la planura de Barx i les fa desaparèixer davall terra. Quan plou copiosament és difícil arribar a l'avenc, però si uns dies més tard el cel ens dona una treva, podrem presentar-nos davant la mateixa boca de la Donzella. Es tracta d'una cova arquejada de 4 metres d'ample i poc més d'1 metre d'alt, localitzada al peu d'una xicoteta escarpadura calcària. En estos moments, encara que a simple vista no ho percebem, la Donzella està engolint-se tota l'aigua que li arriba. En el cas del Polxer de Barx, podríem dir que és un dels més típics, perquè té una forma plana extraordinària en quasi tota la seva superfície, té una conca vertent gran de l'ordre d'11 quilòmetres de superfície, 11 quilòmetres quadrats, i n'hi ha diversos engolidors dins del Polxer. El principal és l'avenc de la Donzella, que quan plou molt no dona abast la seva capacitat de desaigüe i comença a inundar-se. De manera que una part del Polxer arriba a formar una llacuna en èpoques de pluges. La principal zona d'aparició de les aigües del Poli de Barx es localitza a la Font Major o Font Gran de Simat de la Valldigna. Alguns exploradors i naturalistes de segles passats ja suposaven la relació directa dels avencs de Barx amb estos naixements càrstics. L'any 1992, el grup d'espeleologia Comando ho va constatar per mitjà d'un colorant mesclat amb l'aigua que entrava per l'avenc de la Donzella i més tard aconseguien arreplegar en diverses fonts de Simat.
Estes aigües netes i cristal·lines formen el naixement del Baca, un riu curt però prou cabalós que desemboca al Mediterrani. Aigües avall també rep el nom de riu Xeraco. En l'actualitat el Poli de Barx és un batibull de conreus de secà, regadiu, xalets i granges de gallines. Una barreja xocant que enllegís el paisatge geològic d'esta preciosa planura. La importància del polser és important perquè com a element geològic controla molt el tema de la recàrrega dels aqüífers, la captació de les aigües subterrànies, aporta molta informació per a desentranyar l'evolució del passat, és a dir, quan estem parlant de la història no ja humana, sinó de la història de fa 1 milió d'anys, o 2 milions d'anys, o 3 milions d'anys. Els polies ens ofereixen beneficis ambientals d'especial interès. Estes singulars formacions geològiques actuen com a colossals receptors i distribuïdors d'aigua dolça. En algunes zones tenen una importància fonamental en ser l'única font d'abastiment hídric disponible. Per això, la seva protecció està lligada al futur dels recursos hídrics subterranis. Un poliè brut pot convertir-se en un vehicle de propagació de substàncies contaminants. El Pla de Vistabella i el Poli de Barx són dos exemples de l'excepcional patrimoni geològic de la geografia valenciana que té com a protagonistes l'aigua i la roca calcària. Aigua i